que avui és Santa Llúcia, dia de l'any gloriós, pels volts de la plaça Nova rondàvem la meva amor. Que Santa Llúcia de Siracusa els conservi la vista literària. Anem tots dos a la fira, amiga, anem-hi de jorn, que una mica de muntanya alegri nostra... Ha passat Santa Llúcia, la patrona de les modistes i dels modistos, per extensió, per allò que el nostre Senyor els conservi la vista per poder enfilar l'agulla com cal. I també ha passat l'anomenada Nit de les Lletres Catalanes, amb un format televisiu que no té res a veure amb el que havia estat anys enrere, quan faltaven taules per reunir els fidels associats d'Òmnium Cultural una nit a l'any en un sopar, ni que fos a costa de penjar els abrics de pell de Sibèria de debò, al guarda-roba del poliesportiu de la ciutat escollida per a l'esdeveniment. Però no és d'això del que voldria cafetar. Deixem al marge el lamentable guió de la gala de la Nit de les Lletres Catalanes celebrada a l'escenari del Teatre Nacional de Catalunya. Un guió desafortunat i en l'estil de Chitty Park per exigència de la presumpta servitud televisiva. Cal abaixar el llistó. No fos cas que els espectadors de TV3 es pensessin que els estan oferint un programa cultural. Li va tocar fer de mestre de cerimònies a un bon actor com Roger Coma. Sí, el de la telenovel·la Com si fos ahir, i el que es va passar algunes nits buscant hereus de fortunes intestades. Roger Coma va haver d'estar també al servei de les mateixes exigències de broma rància de fa més de 50 anys, marcades pel guió. I ell no en té cap culpa, per descomptat. La culpa del registre escollit la tenen els organitzadors, dels quals només cal esperar que en una pròxima edició no se'ls acudeixi contractar el veterà pallasso Fofito perquè els cridi allò de «¿Cómo están ustedes?» i els congregats responguin, parlant de literatura catalana, «Mal». Però ja he dit que no era d'això que volia cafetar, sinó de la guanyadora del Premi Sant Jordi, la periodista de TV3 i escriptora de 2 novel·les anteriors, Gemma Ruiz, que, puny alçat, que tremoli Federica Montseny, va reivindicar el paper de les escriptores, tot denunciant que en gairebé 20 anys, des del 2003, després de l'escriptora Carme Riera, cap altra dona havia guanyat el Premi Sant Jordi. És una denúncia necessària, però que demana matisos. Se suposa que els premis literaris a obres inèdites, sovint presentades sota pseudònim, s'atorguen precisament a això, a obres originals, inèdites, novel·les, contes, poesia, i cal suposar que no s'atorguen pensant en quotes de joves o de vells, de dones o d'homes, d'escriptors novells o d'escriptors consagrats, o de pilots d'avió o patrons de vaixell. Si fos així, voldria dir que la credibilitat ja prou tocada dels jurats dels premis literaris i les editorials que hi ha al darrere, està en perill. La flamant guanyadora del Sant Jordi, l'escriptora Gemma Ruiz, vol dir, amb les seves paraules, que en 20 anys, 20 jurats diferents han discriminat originals inèdits només ensumant que darrere hi havia la mà d'una escriptora. Alguna cosa no va bé, certament, si en un moment que la literatura catalana té, sobretot, cara i nom de dona, per la llarga nòmina actual d'escriptores prou valorades, a l'hora dels premis, aquesta evidència creadora no es veu compensada. Però d'aquí a pensar que els jurats no han premiat dones amb un Sant Jordi durant 20 anys perquè les obres presentades eren de dones, sona a una desencertada tergiversació del mateix premi, carregant-ne les culpes a la malmesa literatura catalana, que fa mans i mànigues per fer-se un nom al món i, sobretot, per no perdre'l a casa. És ben sabut que l'emperador Dioclecià va perseguir la cristiana Llúcia de Siracusa
el 304 després de Crist, fins a convertir-la en màrtir. Vam anar a treure-li els ulls i la va fer decapitar. Però els miracles ja se sap que no tenen explicació científica, com el de Llúcia de Siracusa, que, sense ulls, diuen que hi va continuar veient. I per això, al segle VI, l'Església la va fer santa i patrona dels cecs i dels qui treballen amb la vista, com els sastres i les sastresses. Però ara ha quedat clar que es van oblidar de fer-la també patrona dels jurats dels Premis Sant Jordi, que, durant 20 anys, han fet els ulls clucs a les novel·les escrites per dones, fins que una escriptora i periodista, com Gemma Ruiz, els ha demostrat que parlar, com fa ella en la seva novel·la guanyadora de Les nostres mares, és tota una declaració d'intencions, ni que el jurat hagi detectat que darrere hi havia la mà d'una dona escriptora. I una enramada d'arbós, i una blanca molinera, i una ovella, i un pastor. Ho posarem a migdia dins del nostre menjador i abans de seure a la taula ens ho mirarem tots dos, que una mica de muntanya ens faci el menjar més dolç. Perquè avui és Santa Llúcia, dia de l'any gloriós, tals paraules m'acudeixen